Hey! El dia 15 i 16 de maig es va celebrar la Festa de la Ciència que va organitzar la UB Divulga de la Universitat de Barcelona. I es va fer a l'edifici històric de la UB a plaça Universitat. Grans i petits vam poder endinsar-nos en el món de la ciència. El primer experiment que vam fer va ser treure'ns l'ADN. Sí, tal com ho sents. I ens la vam poder emportar i tot. A continuació vam passar per un estand on explicaven les planàries, uns coquets que tenen una característica molt i molt especial. Després d'observar-les amb molt deteniment, una de les científiques va tallar-li literalment el cap. I què va passar a continuació? Sorpresa! Les dues parts es mantenien vives i regeneraven la part que li faltava. Vam poder experimentar amb nitrogen líquid, posant diferents materials i veient amb quina duresa es convertien. El lloc era ple d'estands i d'activitats per fer. Saps què és el codi genètic i de quina manera es pot desxifrar? Doncs això és el que vam descobrir en aquest últim experiment. La Festa de la Ciència, una activitat familiar que te la recomano molt i molt. L'any que ve, no te la perdis. Vinga, salut i fins la propera!